L'obra aquesta és un homenatge a Felip Pedrell, ja que la paret en la que s'està intervenint és pertany al solar del que havia sigut la seva residència i bueno, és un homenatge a un dels personatges il·lustres de Tortosa. Hi hauran elements tipus partitures, algunes referències al que seria la seva biografia, no? La data de naixement, quina va ser la seva activitat i així, i principalment el seu retrat. Una mica la idea és generar com visualment una atmosfera musical d'algú que ha estat tota la seva vida consagrat i immers en el que és el món de la música.